Hola, hola a tothom, bon vespre, benvinguts, benvingudes a aquesta celebració. Amb algunes persones ja ens hem anat coneixent a l'entrada. Per les persones que no em coneixen, doncs em dic Marga Socias i sóc bibliotecària. Tinc una biblioteca que es diu la Biblioteca de la Curiositat Infinita. I és una biblioteca itinerant i tot i que tenim un fons bastant senzill, sí que és veritat que la biblioteca es va construint amb les preguntes que les usuàries i els usuaris que em visiten ens fan. Fa unes setmanes va venir a la biblioteca una persona del Consell Català de la Literatura Infantil i Juvenil i em va proposar de fer de bibliotecària d'aquesta biblioteca que s'inaugura avui, aquesta biblioteca simbòlica doncs, de la literatura infantil i juvenil catalana. Em va fer molta il·lusió i bé, més endavant doncs, ja us explicaré alguns detalls d'aquesta nova biblioteca, però ara mateix m'agradaria donar pas al president de l'entitat, en Lluís Cendrera, perquè us doni una càlida benvinguda. Gràcies. Bona tarda a tots, autoritats, amics i amigues del Consell, companys del sector, homenatjats, premsa. Com a president de l'IBICAT, Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil, és per mi un honor donar-vos avui la benvinguda a aquest acte, organitzat a motiu del 40è aniversari del Consell. Vull donar les gràcies a l'Ajuntament i a tot l'equip del Born CCM per acollir-nos en aquest espai que ens recorda que venim de lluny i que la història es fa a poc, pedra a pedra. També al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, que sempre ha donat suport a la tasca de la nostra entitat en prou dels infants, el llibre i la lectura. I avui molt especialment a l'Institució de les Lletres Catalanes, amb qui hem treballat colze a colze per fer possible aquest homenatge. També vull agrair moltíssim, especialment, la presència entre nosaltres de la senyora Carolina Ballester. Carolina Ballester és directora executiva d'IBI Internacional i ens fa molta il·lusió tindre-la aquí. IBI Internacional és l'International Board of Books for Young People i també donar les gràcies a l'Anna Zendán, que des de fa molts anys és la responsable, és la secretària tècnica de l'IBI Espanya o EPLI, que seria l'Organització Espanyola per el Llibre Infantil Juvenil. Va ser l'any 1982 que el Consell es va posar a caminar i d'això fa 40 anys. Des de l'inici, la nostra entitat es va comprometre amb entusiasme amb la cultura i llengües catalanes. La seva fundació està estretament vinculada a l'IBI Internacional, que Gela Lehmann va fundar el 1953 a Zúrich, amb els objectius de promoure la comprensió i la integració dels nens en la diversitat internacional a través dels llibres infantils. Dos, vetllar perquè el jovent de tot el món tingui l'oportunitat d'accedir a llibres amb alts estàndards literaris i artístics. Tres, fomentar la publicació i distribució de llibres infantils, especialment als països en desenvolupament. Quatre, donar suport i formació a totes aquelles persones relacionades amb la literatura infantil i juvenil. Estimular, cinquè, estimular la recerca i els treballs acadèmics en l'àmbit de la literatura infantil. Sisè, i molt important, protegir i defensar els drets de l'infant d'acord amb la Convenció de les Nacions Unides. La desaparició de la Comissió de Literatura Infantil de l'INLE, Instituto Nacional del Libro Español, deixava les literatures infantils i juvenils de l'estat espanyol sense representació internacional. És per això que el mateix juliol de 1982 el Consell i el Consejo del Libro, el Consejo General del Libro, s'uneixen per fundar la UEPLI.
al qual s'unirien posteriorment les seccions de Galícia i Euskadi. A partir d'aquell moment, l'OEPLI assumiria la representació de la literatura infantil i juvenil de l'Estat. Aquests darrers anys, la nostra feina ha estat centrada en la consolidació, modernització i projecció d'un futur ambiciós que esperem poder compartir amb tots vosaltres. Per això, aquest darrer any hem creat la nova web per arribar millor a tot el sector vinculat a la literatura infantil i juvenil, reforçant-ho amb la nova imatge, que no sé si estem veient, sembla que no, més moderna i simpàtica. A més, com president d'IBI Espanya també, en el darrer Congrés Internacional de Malàsia, aquest mes de setembre, vam ser escollits com a membres del Comitè Executiu d'IBI Internacional. Alhora estem preparant la candidatura de Barcelona 2028 com a seu del Congrés Internacional de l'IBI i a la que us animem a participar. El Consell ha estat i seguirà sent un agent de referència en l'àmbit de la LIC catalana i com que volem celebrar 40 més, com a mínim aspirem a seguir teixint complicitats per multiplicar l'impacte i l'abast de les nostres accions per contribuir a assolir els objectius col·lectius del futur Pla Nacional del Llibre, no sé si està la Montse Llarts per aquí, sí, i la lectura, i a fer efectiu el dret de tots els infants i joves a la lectura. També per ampliar i reforçar els vincles de col·laboració nacionals i internacionals amb les administracions, els agents del sector i els mitjans per tal de projectar la LIC catalana i connectar-la amb el món. També contribuir de forma significativa a la construcció d'un patrimoni literari infantil i juvenil català viu, pioner, exigent i accessible. En definitiva, ser un agent de primer ordre per a la construcció social, cultural i educativa del nostre país. És per aquest motiu que la celebració d'avui no volíem que fos només un exercici d'autocomplaença. Com podíem significar de manera clara i inequívoca el nostre compromís amb els valors exposats? Com podíem convertir la nostra festa d'aniversari en un acte amb valor històric i cultural? Ho vam tindre molt clar. No era el Consell en si que es mereixia un homenatge. Això almenys no era aquest el més important. L'homenatge el mereixien totes les persones que van formar part dels inicis de tot el que us hem explicat avui i les persones que han escrit la història recent de la nostra LIC. Per acabar, només puc dir que és un honor i una emoció molt gran per mi presidir aquest acte, sentir-me rodejat de la història de la literatura infantil juvenil catalana recent i poder agrair personalment als homenatjats, a tots ells, la feina feta. I per últim, però no menys important, vull agrair a la Junta d'IBICAT i especialment a la Marta Roig per l'organització d'aquest acte. Moltes gràcies. He de dir que estic una mica nerviosa. És el que tenen aquests actes. A la biblioteca sempre fem moltes coses, però 40 anys només se celebren un dia i sempre et posa a prova, no?, una celebració així. I bé, jo volia explicar una cosa. En algunes persones, com he dit, ja els he explicat abans, però no sé si saben que aquesta biblioteca la inaugurem amb un fons que parteix de la llista d'honor de la literatura infantil catalana i que és un fons que està vinculat a una trajectòria de 40 noms, de 40 persones que indiscutiblement han contribuït a crear lectors i lectores de casa nostra, milers i milers. Jo com a bibliotecària, però també com a nena que us ha llegit, doncs només tinc paraules d'agraïment i sé que hi ha moltes coses que m'han fet ser com sóc,
unes més que altres, però els llibres llegits de petita o els llibres llegits d'adolescent sé que m'han fet molt. No trobeu vosaltres que, no sé, es nota, no?, a la pell, a l'ànima, que sou fetes dels llibres que heu llegit. I, bueno, de totes maneres, jo de petita era tremenda, era bastant entremaliada i estripava llibres, n'havia estripat. Mi germana ho veia com un sacrilegi, però jo havia estripat pàgines. I la meva mare em deia que quan estripava una pàgina, els personatges patien i les paraules es podien perdre. I llavors jo un dia li vaig dir: doncs si quan les estripo, quan els estripo, els personatges pateixen i les paraules també, si els abraço, estaran contents? I la meva mare em va dir: doncs sí, si els abraces, els personatges i les paraules estaran contents, i tu també. Provem-ho. A algunes persones els he donat un llibre, no hem pogut donar-ne a totes, però hi ha algunes persones que en aquest moment tenen un llibre a les mans, que els he deixat en préstec, després el demanaré. Però ara m'agradaria que miréssiu bé aquest llibre, val? Que el miréssiu bé, que sí, que mireu la coberta, els colors que té, que mireu el llom, que si teniu alguna persona a prop que no li hagi donat llibre, ho compartiu, li ensenyeu, podeu obrir-lo, podeu girar algunes pàgines, podeu olorar-lo, que és el que fa la majoria quan li arriba un llibre nou o vell, que l'olor és molt diferent. Molt bé. I ara farem una cosa, i ho farem alhora. M'agradaria que tothom que tingui un llibre, o si algú té un llibre al costat, en llegeixi el títol. Ho llegeixi en veu baixa, però en veu. Molt bé. Ui, hi ha títols molt llargs, no? Sí, podeu llegir-ho dues vegades, no? Quan les coses es diuen dues vegades, una altra vegada. Perfecte, molt bé. I ara, sisplau, després de fer un silenci, m'agradaria que féssiu un pas més enllà, i és aquest. Llegiu també, en veu baixa, cap a dins vostre, però en veu i d'una manera convençuda, l'autor o autora d'aquest llibre. Molt bé, molt bé. Hi ha autors i autores que tenen els noms molt llargs, veig, també. O potser és que s'ha de repetir diverses vegades. Sí, molt bé. I ara, potser la pròxima cosa que us demanaré, potser us semblarà una mica estranya, perquè, bueno, un acte com el d'avui és seriós, però el que anem a fer ara també ho és, val? M'agradaria demanar-vos que abracéssiu aquest llibre, que l'abracéssiu, que us el poseu a prop del pit, que us el poseu a prop del cor, val? Jo ja sé que moltes persones de les que sou aquí això ho feu a casa vostra, però fem-ho aquí perquè les coses fetes conjuntament prenen més força, i amb aquest acostar-se'l al cor, amb aquest tenir-lo tan a prop, molt bé, crec que amb aquesta estona n'hi ha prou o no? Val? Crec que els personatges, crec que les paraules, doncs, estaran molt contents, i nosaltres molt agraïts i molt agraïdes
amb els autors i les autores que els hi han donat vida. Gràcies. I ara m'agradaria cridar a l'escenari el senyor Ricard Ruiz, com a representant de la comissió organitzadora, i a la senyora Isaac Conarretxe, directora de l'Institut de les Lletres Catalanes. Hem de fer el micro, eh? No? Hem de fer els dos? Sí. Com esteu? Molt bona tarda. Feu molta patxoca, ja us ho dic. Oi? Jo, de fet, feu tanta patxoca i feu sentir que hi ha tant talent aquí i que un es fa tan petit aquí a l'escenari que m'he posat la meva xapa de superwriter, de superheroi. Tinc un amic que diu que els superherois no són gent fiable perquè es posen els calçotets per fora, però a mi m'agraden molt, no? I he pensat que si me la posava igual teníem 4 o 5 superpoders. El primer superpoder m'ha fet llufa, perquè volia demanar-li a l'Izaskun, que ja que ho fa sempre tot també, matrimoni, i li he dit abans i va, ja em diu que sí. Llavors, clar, ja la broma ja no funciona, em sap molt greu. El segon... Reitero. Ho reiteres, moltes gràcies, Izaskun. Ja fa més patxó que tot encara. El segon superpoder és saltar-me el guió. I ja ho estic fent, fa estona, i ho faré alguna vegada més. Jo, en realitat, estic aquí de representant de la comissió organitzadora d'aquest 40è aniversari d'aquest homenatge, i per tant estic en representació de tota una sèrie de gent molt important per aquest acte, per haver-ho organitzat. No? La Nati Calvo, bibliotecària, representant del, i aquí comencem amb les sigles, Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentalistes de Catalunya, crec que ho he dit bé, la resta ja les diré amb sigles directament, serà més fàcil. El Cristian Naranja, il·lustrador, representant de la PIC, jo mateix en representació de la ELC com a secretari de l'associació, l'Anna Sagristà, editora, representant d'editors.cat, Lluís Sengrera, que ja l'hem vist i l'hem sentit, president de l'IBICAT, tot plegat amb el suport del Xavier Montoliu i la Institució de les Lletres Catalanes, d'això ens en parlarà d'aquí uns instants l'Izaskun, però he dit que em saltava ja el guió i tot i que el Lluís ho ha fet, em sap molt greu. Tinc un superpoder encara millor, que és que seré molt odiat en aquests moments, però nosaltres hem fet alguna coseta, però tot aquest acte, que és molt important, que fa molta patxoca, però que ens emociona, perquè realment crec que és de justícia, l'hem de precedir amb un petit o gran acte de justícia també, i és que des de la creació, fins a la concepció, fins a l'execució, fins a la producció, fins al fet que tot això estigui funcionant i que realment sigui un gran acte, li hem d'agrair a una persona que és la Marta Roig. Jo diria més. A qui li has de demanar en matrimoni és a la Marta. De moment tinc un superpoder, que és que m'arret la llengua des d'allà. Aquest és un bon superpoder. En tinc algun altre que és molt menys agraït, que és el de quan podreu aplaudir i quan no. De fet, aquest el tenim els dos amb l'Izaskun. S'ha decidit que a partir d'ara no podreu aplaudir. És un poder bastant antipàtic. Però clar, és que jo sé que no podreu evitar-ho, no? Que direm una sèrie de noms que estan aquí, que són importantíssims, que ens fan sentir molt orgull, i cada nom que direm, l'Izaskun i jo, doncs pensarem que hem d'aplaudir. Però són molts noms i estarem molta estona, hi ha gent dreta i volem celebrar-ho tots plegats. Però sobretot, a més, crec que és important que guardeu les energies d'aquest aplaudiment i que al final de tot fem un gran aplaudiment, que el sentin en tot el barri, a tota la ciutat, a tot el país, que el senti tota aquella gent que no en fa prou cas de la literatura infantil i juvenil. I per tant, no aplaudiu ara quan comencem amb la llista de noms, sinó aplaudiu al final i concentrem-ho i que sigui el gran aplaudiment. D'acord? La resta és fàcil, és dir una mica aquesta comissió organitzadora com hem decidit, per què hem decidit, què volíem fer. I el que hem decidit és que la millor manera de fer aquests 40 anys era representar-ho, com s'ha dit diverses vegades, en aquests 40 noms. Sempre una llista té aquest element de qui entra, qui no entra. La llista vol ser representació de tota la gent, per poc o molt que hagi fet en aquests 40 anys, que ha ajudat a la literatura infantil i juvenil. Però sí que és una llista que hem fet des de l'IBICAT, volent
celebrar, juntament amb la institució de les lletres catalanes en el marc del seu projecte Sèniors Literaris, que ara ens explicarà Izaskun, volem recordar un parell o tres d'objectius. El principal com a objectiu general és retre homenatge a tota una generació de professionals que van apostar per aquesta literatura infantil i juvenil en llengua catalana en un moment de reconstrucció social i cultural. Professionals, per tant, que van marcar a diverses generacions de lectors que en continuen marcant, que ens continuen marcant i que van posar les bases de la literatura infantil i juvenil en català que tenim avui. Hi ha altres objectius més petits, més específics, petits però no menys importants. Contribuir a la construcció d'un patrimoni literari infantil i juvenil, i aquí jo afegiria fins i tot reescriure'n el patrimoni, el general, perquè no cal construir només un d'infantil i juvenil, sinó que el general inclogui l'infantil i juvenil com es mereix i com correspon. Reconèixer i projectar professionals a les diferents baules, és a dir, no només els autors, els escriptors i les escriptores, il·lustradors i il·lustradores, sinó també tota la resta de la cadena i, per tant, que hi hagi mediadors, mediadores, bibliotecàries i bibliotecàries, llibreters i llibreteres, que hi hagi absolutament tothom representat i en aquesta llista veureu que hi són. Normalitzar, prestigiar i donar a conèixer la importantíssima aportació cultural del sector del llibre infantil i juvenil, contribuir a la supervivència, jo diria més, a la salut de ferro, a la bona salut de la literatura infantil i juvenil en català, amb identitat pròpia i compromís amb els infants i els joves, la cultura, l'educació, la llengua i el país, i finalment facilitar referents culturals sòlids i compartint als infants i joves que contribueixin a la creació d'una identitat cultural sòlida i de lectors en català i de literatura catalana. La llista, que ara després del Parlament de l'Izaskun direm tota sèrie de noms i els anireu veient en pantalla, és una llista que s'anirà actualitzant periòdicament. Comencem per aquests 40, però cada any, dos anys, anirem afegint un o dos noms, o tres, ja veurem, anirem decidint, i per tant creiem que és només el primer gran pas d'una gran trajectòria perquè aquesta contribució a que la literatura infantil i juvenil sigui reconeguda com es mereix, doncs tingui una primera base, però construïm la piràmide sencera. I ja està, no tinc més superpoders, em sap greu, tot i que em guardaré algun més per després quan m'ataqui la Marta Roig. Tinc el superpoder, això sí, de callar i donar-li la paraula a l'Izaskun, sisplau, Izaskun. Que no hauríeu d'aplaudir. Exacte. Molt bona tarda a tothom. És molt emocionant ser aquí. Jo no vinc del sector de la literatura infantil i juvenil, però ja fa uns anys que participo en el vostre executiu mensual i en els seus dinars d'entrepans. Primer com a Institut Ramon Llull i ara com a Institució de les Lletres Catalanes. I he après moltíssimes coses de vosaltres, de l'IBICAT, tot i que encara costa una mica no dir-ne CLISCAT. La primera és el vostre compromís extrem, lligat a la resiliència a prova de bombes, malgrat les dificultats i malgrat el reconeixement encara insuficient de la literatura infantil i juvenil a tots els nivells, malgrat que sigui vist, i ho dic amb un cert astorament, com el menys glamurós dels gèneres literaris. I no ho és, jo tinc diverses teories sobre aquest tema, una d'elles és que s'hi dediquen moltes dones, però sobre això podríem dedicar-hi molt d'espai. He après que mai defalliu, i aquí també volia donar les gràcies a tota la Junta i particularment a la Marta Roig. Però també he après el coneixement profund que teniu de la literatura catalana infantil i juvenil, el respecte i la màxima exigència cap a la qualitat dels nostres escriptors i il·lustradors. La vostra proactivitat sense aturador. Sou un motor, no pareu mai amb nous projectes i noves iniciatives, i només cal veure com participeu en el Pla Nacional del Llibre i la Lectura, amb tantes coses a aportar. La defensa de la literatura catalana i l'autoestima cap a la nostra literatura i la voluntat ferma de portar-la arreu del món, sense complexes, sense priorismes, perquè sí, perquè és una literatura de primeríssima línia. I també he après que tots i cadascú de nosaltres, encara que no en siguem conscients, venim del sector de l'Elix, i això també és important. I venim des del primer dia, quan de nadons ens expliquen, en el meu cas la meva mare segur, ens expliquen un conte. I entre les coses que he après, i me'n deixo moltes, moltíssimes, hi ha també el respecte pel patrimoni literari, pel passat, i la voluntat que aquest passat reforci un present molt potent, perquè ho és, a partir de saber d'on venim i posar-ho en valor. Per això, quan la Junta, quan es va parlar de celebrar els 40 anys de l'IBICAT, va decidir, i això ja indica
ens ho han dit així com amb la boca petita, però ja indica quin és el tarannà de l'IBICAT, va decidir que no se celebrarien a ells mateixos, sinó que celebrarien el que és important, la literatura infantil i juvenil. La posarien al centre, les persones que la fan cada dia de manera anònima. I des de la institució de les lletres catalanes vam trobar que tenia tot el sentit del món que això també s'englobés en un projecte que nosaltres hem encetat aquest any i que es diu Sèniors Literaris, en el qual volem, no només amb els de l'Ix, però amb el que volem donar les gràcies i posar en valor tota la feina que s'ha fet abans per poder garantir que tenim no només una literatura de present, sinó una literatura de futur. I aquí també li vull donar les gràcies al Xavier Montoliu, que porta aquest projecte i que també ha participat en aquest acte. I no vull deixar de dir que estem molt, molt contents que l'any vinent la commemoració que nosaltres celebrarem, una de les commemoracions que celebrarem des de la Institució de les Lletres Catalanes, serà la de Josep Vallverdú. I això és molt important. No és només important per ell i per nosaltres com a autor, sinó per la LIJ, per la literatura catalana infantil i juvenil, perquè normalment no és comú que hi hagin commemoracions de LIJ. I el meu desig per l'IBICAT dels propers 40 anys, el meu desig no és, de fet, un desig per l'IBICAT. Vosaltres seguiu fent el que esteu fent, exactament com ho esteu fent. El meu desig és que sigui la resta del país, de tots i cadascun de nosaltres, que valorin, recolzin i coneguin la vostra feina i que valorem, recolzem i coneguem la nostra literatura infantil i juvenil, perquè ens hi va absolutament tot. Moltes gràcies. Ja veieu que els meus superpoders fan llufa, eh? No, fins ara aquest s'havia d'aplaudir, i a més s'havia d'aplaudir per com ho ha dit i pel que ha dit. Però ara sí que començarem la llista, i realment són 40 noms, ens podem emocionar molt, però guardem les energies per l'aplaudiment del final i la fotografia. Els anirem veient en pantalla, aniran apareixent, anirem llegint cada un de nosaltres, i mentrestant veureu que hi ha gent que posa cadires, no us preocupeu, això és per anar preparant la foto de després. Jo m'esperaré que comenci la primera imatge i així anirà tot rodat després. Tinc el superpoder d'esperar, ja el tinc complert. I per tant, els noms són els següents. Pep Albanell, també Joles Sanell, escriptor, guionista i una de les persones que, malgrat no ser avui, també ens estimem moltíssim. Seguim. Ricardo Alcántara Esgarbi, escriptor. Mercè Arànega Espanyol, il·lustradora. Pilarín Vallès, il·lustradora. Ramon Besora Oliva, editor, escriptor, docent. No aniré mirant. Sí, molt bé. Manuel Boix Álvarez, il·lustrador. Miguel Calatallut Cerdán, il·lustrador. Roser Capdevila Valls, il·lustradora. Joaquim Carbó Masiorens, escriptor. Concepció Carreras Fonseré, bibliotecària. Jaume Cela Uller, escriptor, pedagog i docent. Rosa Maria Colom Bernat, escriptora. Mercè Company González, escriptora, guionista, pedagoga i docent. Pep Duran Uller, llibreter i narrador oral. Teresa Duran Armengol. La llista és llarga aquí. Tot, la Teresa. Mercè Escardó Ibàs, escriptora i bibliotecària. Anna Gasol Trullols, en aquest cas també moltes coses, bibliotecària, divulgadora, escriptora, traductora, pedagoga i docent. Carles Jordi Guardiola, editor i escriptor. Josep Herrero Casanovas, editor. Albert Jané i Riera, escriptor, traductor i editor. Gabriel Jané Manila, docent, investigador, escriptor, pedagog, docent, docent, surt dues vegades. Lluïsa Jové Armengol, il·lustradora. Alegria Julià Danés, escriptora, pedagoga i docent. Enric Larreula i Vidal, també moltes coses, escriptor, docent, il·lustrador i traductor. Assumpció Jiménez Zadava Lisson Quirós, bibliotecària, escriptora, traductora. Enric Lluc Girbés, escriptor i pedagog. Andreu Martín Ferrero, escriptor.
Miquel Obiols Prat, escriptor i guionista. Pere Prats, sobre Pere, il·lustrador. Fina Rifall i Mona, il·lustradora i pedagoga. Maria Rius Camps, il·lustradora. Roser Rius Camps, il·lustradora. Roser Ros i Vilanova, docent, investigadora, escriptora, narradora oral, pedagoga i docent. Docent, sempre ho dic dues vegades, perdoneu. Rosa Serrano Llàcer, editora, escriptora i pedagoga. Jordi Sierra i Fabra, escriptor, en el seu dia periodista musical també. Carme Soler Vendrell, il·lustradora. Andreu Sotorra Gramunt, periodista, crític, escriptor, docent. Josep Vallverdú Aixalà, escriptor i traductor. Núria Ventura Bosch, bibliotecària i divulgadora. Oriol Vergés Mundó, escriptor i pedagog. Ara sí. Moltes gràcies. No, podeu seguir aplaudint, però només vull donar les gràcies a Enrique Ruiz i a la Izaskun Arretxe i demanem la presència dels homenatjats i les homenatjades aquí a l'escenari, mentre, sisplau, que segueixi aquest gran aplaudiment. M'agradaria cridar a l'escenari el fotògraf perquè faci... Ah, perfecte. Thank you.
Tot seguit, m'agradaria cridar a l'escenari. Tot seguit m'agradaria cridar a l'escenari a la Gala Pont i a la Selena Soro, autores de la làmina d'obsequi encarregada per l'ocasió i de la qual se n'ha fet una sèrie numerada per als 40 protagonistes de l'acte. Gala Pont i Selena Soro són dues creadores novelles que porten, elles diuen, i així és, la literatura dels homenatjats i de les homenatjades a dins seu. Bé, he de dir que fa pànic llegir un text davant de tots els, totes les persones que per mi són referents. Se sent bé? Sí? No s'entén? Sí? Aquí no. Ah, no arriba. Ostres, què fem amb això? Jo faig. Després ho tindreu, per tant. Mira, així em farà, ara així em farà menys vergonya. Doncs som-hi. Quan era petita, a casa van dir-me que els llibres arrenglerats al prestatge eren els arbres d'un bosc que no moria mai. Va ser aleshores que vaig descobrir que podia estimar persones fetes de tinta i viatjar a mons construïts en paper, que amb un llibre a les mans la màgia em cremaria la punta dels dits. Podria fer-me gran, petita, o fins i tot tornar-me invisible. Vaig descobrir que un gest senzill, com girar el full, podia provocar ventades que se m'escolaven entre les costelles, i que de les pàgines en podien caure llavors. Algunes em van quedar clavades al pit i van créixer. Des d'aleshores, pel cos m'hi corren paraules i quan obro les mans, dels dits també me'n cauen llavors. Quan era petita, van dir-me que els llibres arrenglerats al prestatge eren un bosc que no moria mai. No em van dir, perquè ho hauria de descobrir amb vosaltres, que per sempre duria el bosc dins meu. Gràcies. Moltes gràcies a la Gala i a la Serena. I ara ens agradaria convidar en Joaquim Carbó a recollir aquest obsequi en representació de tots els homenatjats i homenatjades i a dir unes paraules. I què més? No, no sé. El taló. Sí, sí. No hi ha un taló. No, acosta, si vols, Joaquim, si vols et pots acostar. És la Marta. He de dir alguna cosa? Gràcies en nom dels 40. Gràcies. Oh, els hi clavo un rotllo. Sí? Bé, últimament, no sé què passa, però se'm convida molt a tancar actes i a dir coses, segurament perquè sóc el més jove de tots. Realment, jo vaig participar una mica en el naixement de tot aquest moviment, això és innegable. L'any 38 del segle passat, la literatura catalana, el Patufet i totes les edicions i editorials van morir sota les bombes. I vam estar el 39, el 40, el 41, el 42, el 43, el 44, això ho deia la Maria Aurèlia Campmany, i quan li deien, escolta, pare, ja està bé, deia, per què? Perquè és molt pesat. Doncs més pesat va ser viure tots aquells anys fins al 61, en què va néixer Cavallfort. El 61 neix Cavallfort, el 62 neix La Galera, el 75 fem el Congrés de Cultura Catalana, i llavors l'ERM aquell que era un desert, que no hi havia res, perquè doncs havíem estat tots aquells anys sense una publicació i sense una edició, doncs va començar a funcionar.
Jo recordo que vaig escriure els primers 5 contes de Cavall Fort perquè no hi havia ningú que escrivís contes per nens. I en aquest moment me'n deixen publicar un cada any o cada dos anys perquè hi ha una allau d'autors que ens vessen els seus contes i que la feina hi ha per triar, doncs, perquè el moviment ha crescut de mala manera, no de mala, de bona manera. Tots vosaltres en sou testimonis perquè en sou, a més, autors i que sou els que ho heu produït, però jo ara no em puc estar de fer un record d'algunes persones que ja no hi són, com per exemple Josep Tremoleda, que va ser el fundador de Cavall Fort, Romà Dòria, Andreu Dòria, Romà era el fill, Andreu Dòria, que va ser el fundador de la Galera, i persones com Aurora Díaz Plaja, per exemple, o la Concepció parenta d'aquest senyor que ha parlat ara fa un moment, ara no em surt, la Concepció Cendrera, i doncs, per exemple, també alguns professionals que hi va haver des del primer moment, com en Cesc, que va publicar totes les portades de Nadal de Cavall Fort, mentre va viure, Josep Maria Madurell, etcètera, Sebastià Sorribes i companyia, i tants altres que ens hem de treure la barreta davant del seu record. Moltes gràcies a tots, i que per molts anys. Gràcies, Joaquim, per les teves paraules. I ara els homenatjats i les homenatjades poden recollir el seu obsequi i tornar al lloc on eren abans. Jo ja el tinc, eh? Perfecte. Ricardo Alcántara, us anirem cridant per ordre, sí? I us aniran donant les vostres bosses. Si podeu passar per aquí davant, així els hi facilitem a l'Helena i a la Gala i a la Selena el fet de donar-vos la bossa. Ricardo Alcántara, a veure si arriba per aquí. Gràcies, un fort aplaudiment. Mercè Arànaga. Us cridaré per ordre alfabètic, us podeu anar preparant. Ramon Besora. Sí, gràcies. Ramon Besora, molt bé. Pilarín Vallès. Roser Capdevila. Roser Capdevila. Roser Capdevila. Concepció Carreras Fonseré. Concepció. Si podeu ajudar. Gràcies, Xavier. Jaume Cela Uller. Rosa Maria Colom Bernat. Mercè Company González. Pep Duran. Et felicito per tot això. Gràcies. No et coneixi, digui-li saber com és. Gràcies. Felicitats a vosaltres. Teresa Duran. Ja estic aquí. Mercè Escardó Ibàs. En Pep Duran. Gràcies. Gràcies. Ens veurem. Felicitats. Gràcies a vosaltres. Anna Gasol Trullols. Anna Gasol. Josep Herrero Casanovas. Lluïsa Jové Armengol. Alegria Julià Danés,
Enric, Larreula i Vidal, Assumpció, Jiménez, Zavada, Lisson, Quirós, Assumpció, Lisson, Enric, Lluc, Girbés, Andreu, Martín, Ferrero, Miquel Obiols Prat, que no sé si hi ha per aquí la seva senyora. El Miquel Obiols no hi ha la seva senyora. Pere Prats, sobre Pere. Gràcies. Roser Rius i Camps. Roser Ros, Vilanova. Rosa Serrano, Llàcer. Jordi Sierra i Fabra. Carme Soler Vendrell. Andreu Sotorra Agramunt. L'Andreu. Núria Ventura Bosch. Oriol Vergés Mundó. I recull en nom de Miquel Obiols, la seva esposa. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Doncs, moltes gràcies, moltíssimes gràcies per tota la vostra tasca en el camp de la literatura infantil i juvenil catalana. I com a bibliotecària no tinc més que paraules d'agraïment i molta satisfacció pel fet que les vostres obres i que la tasca de tots aquells que heu treballat en àmbits com la mediació des de les biblioteques, des de les escoles, les llibreries, ens permetés com a país i com a cultura recosir-nos i projectar-nos després d'una guerra i una dictadura que havien destruït tota la feina feta per molts d'altres noms, que tot i que ja no hi siguin entre nosaltres, esperem poder incorporar en aquesta llista o en aquesta biblioteca d'honor de la literatura infantil i juvenil catalana pròximament. Aquesta tasca vostra lliga, i molt, amb un altre nom de referència per nosaltres, Gela Lepman. Ella, que va creure en el valor de la literatura infantil i juvenil per construir un altre món possible, basat en la pau i en el diàleg cultural de les infàncies a través dels llibres, d'un món respectuós amb els drets culturals, educatius i artístics dels infants, fundant, entre d'altres, i després de la Segona Guerra Mundial, l'IBI, l'International Board on Books for Young People, una entitat de la qual el Consell forma part des dels seus inicis a través de l'OEPLI, l'Organització Espanyola per al Libro Infantil i Juvenil, juntament amb les seccions basca, gallega i castellana. Agraïm moltíssim la presència i companyia en aquesta festa dels companys de l'IBI i l'OEPLI i cridem ara a l'escenari a la senyora Carolina Ballester, directora executiva de l'IBI Internacional, i és un honor per nosaltres que la Carolina ens pugui acompanyar en un acte com aquest. I agraïm l'ajuda de l'Institut Ramon Llull, que ho ha fet possible. El honor es todo mío de estar aquí con vosotros.
primero porque os tengo que admitir algo. Es mi primer evento en representación oficial del IBI, una organización a la que me uní formalmente el día 1 de septiembre de este año. Así que tengo que agradecer primero a Marta Roche por su trabajo increíble, pero también no le agradezco por dejarme hablar después de un evento tan emotivo y tan bonito. Tengo que agradecer también al Instituto Ramon Llull por haber apoyado mi invitación y a Luis Tendrera por haber tenido la idea de que esté aquí. Con Luis estamos empezando a trabajar juntos porque se unió al comité ejecutivo de IBI también hace unos meses. Somos los novatos en la organización y también pone a disposición no solo pues, su tiempo, su energía, pero también su maravillosa red de contactos en América Latina y se encarga en nuestro comité ejecutivo de enlazar con todas las secciones, no solo con Weply, pero con todas las secciones de Latinoamérica y del Caribe. Y eso es una tarea muy importante. Me complace mucho estar en este evento, primero porque Barcelona es una ciudad que quiero mucho. He vivido aquí año y medio. España es un país que llamo casa desde hace casi 20 años ahora. Pero también porque, pues, como IBICAT, como el Consell, este año pues, celebro 40 años. Y eso me ha hecho reflexionar, tanto como lectora o como la lectora de literatura infantil que he sido y que sigo siendo, pero también como alguien que ya trabaja en el sector del libro desde hace 10 años, sobre cómo ha evolucionado y lo que significa el mundo de la literatura infantil. Y estoy muy agradecida, aunque no conozco a todas las personas que estaban en el escenario, pero por su labor, porque me han dado los libros que he leído de pequeña y que me han hecho como persona, como la persona que soy hoy. Pero también veo con 40 años de perspectiva, viendo la evolución del libro infantil en Cataluña, en España y por el mundo, que es un sector muy vivo, muy dinámico, muy rico. Y eso no podría serlo sin instituciones como el IBICAT, que son garantes de la calidad de los libros infantiles. Os voy a hablar ahora de otra lista de honor, la lista de honor de IBI Internacional, que va a permitir poner la literatura infantil y juvenil de Cataluña y de España en perspectiva internacional. Esto es un catálogo que se va haciendo desde 1956. IBI Internacional, cada dos años, hace un llamamiento a sus 80 secciones para que recomienden para esta lista a un escritor, a un ilustrador y a un traductor que represente a su país, a su mercado, a su lengua en el catálogo. Cuando empezó hace más de 50 años, hace más de 60 años de hecho, pues había 15 libros. Hoy aquí están reunidos 160 libros de 53 países en 47 idiomas, entre los cuales el catalán. Es una lista maravillosa también porque creo que es fantástica porque están puestos en el mismo nivel libros de Azerbaiyán, de Armenia, de Estados Unidos y esto es el espíritu de IBI, garantizar la diversidad, el diálogo intercultural a través del libro, creer en el poder transformador del libro y este catálogo yo creo que lo enseña todo. Llevo poco trabajando en IBI, pero creo que no, en IBI el tiempo, la historia no cuenta. Los principios de IBI que Luis ha mencionado en el inicio de este acto trascienden las generaciones. Los primeros amigos que tuve cuando empecé a trabajar en el mundo de la LIG, trabajando en una feria, tenían el doble de mi edad y acabamos yendo juntos de vacaciones. Porque creemos en lo mismo y nos gusta lo mismo. Y eso es la magia de nuestra organización, creer que los libros pueden, más allá de las generaciones, más allá de los conflictos políticos, de las guerras, reunir, pueden ayudar
al diálogo. Entonces hoy, para volver ahí como un poquito de celebración, tenemos que entregar unos diplomas. Y esos diplomas han tenido un recorrido bastante curioso, muy ibiesco de hecho, porque son los diplomas que se entregan cada dos años a los nominados de la lista, que los producimos en Basel, Basilea, en Suiza, donde está la oficina de IBI. Luego los mandamos a Malasia, donde, como sabéis, ha habido un congreso de IBI en el mes de septiembre. Algunos han entregado ahí, pero no todos los nominados pudieron ir. Así que Luis se los ha traído en la maleta de vuelta a Barcelona y hoy están aquí para poder entregarse. Entonces me gustaría llamar a Nacendan, secretaria de UEPLI, y a Luis para ayudarme en mi labor de entrega de diplomas de la Honor List 2022. Pues llamaré en el escenario a Salvador Comellas, escritor de Especias Extraordinarias, con su editor, Oriol González Tura, de la editorial Vida Viro. Llamaré a Patricia Campana, editora del libro Ametla, seleccionado por la traducción de Ana Puente Lucía. Y el último diploma irá al escritor nominado al Premio Andersen 2022, Jordi Sierra y Fabra. Este diploma azul ha viajado aún más porque también se ha ido por correo a Chicago, donde estaba la presidenta del jurado, para que los firmara a mano. Si posem al mig. Gràcies, Carolina Ballester, Anna Fendan i Lluís Andrera, i la nostra enhorabona a tots els guardonats que han pujat a recollir el seu diploma. Moltes gràcies també a l'Ajuntament de Barcelona i al Born Centre de Cultura i Memòria per acollir-nos a un espai tan meravellós i ple de memòria com aquest, a l'Institut de les Lletres Catalanes per ser còmplice de l'homenatge, a la Generalitat pel seu suport incondicional i constant a la tasca del Consell, a l'OEPLI i a l'IBI per ser finestres que connecten la nostra literatura i els nostres lectors amb els lectors d'arreu, i a totes les persones que han col·laborat per fer possible aquest homenatge, membres de la comissió organitzadora, biògrafs, equip de maquetació i correcció, equip tècnic del Consell, a la Glòria Gorgs, i a la Nati Calvo, que ens han permès tenir entre els dits i a prop del cor alguns dels clàssics que ara ho recolliré de nou. He dit que era préstec. I sobretot, moltes gràcies a tots els homenatjats i homenatjades i també als assistents a l'acte per fer possible aquesta festa
i regalar-nos una literatura infantil i juvenil catalana compromesa amb l'art, la cultura, la llengua i els infants i joves lectors i lectores. Gràcies. Sí? Vale. Moltes gràcies a tots. Això no s'ha acabat, ara podem prendre alguna cosa aquí, hi ha un còctel per poder celebrar-ho, però jo, tot i que ella no vol, demanaria a la Marta Roig que pugi, perquè realment crec que fa... És un honor, això. I jo no puc fer més que agrair qui em va passar el relleu, que és la Marga Mateu, i que la tenim aquí entre nosaltres. Ara gaudiu de la festa, eh? Posarem les cadires una mica cap als extrems, traurem aquells biombos que hi ha al darrere i entre tots farem espai per convertir aquest espai de l'acte pròpiament en l'espai de la festa. Gràcies.